El Parc Aquàtic de Miniancolla a Sant Lluís ha obert en tota normalitat les seves portes a les 10 del matí. L'empresa, d'aquesta manera, obvia l'ordre de tancament dictada per l'Ajuntament de Sant Lluís. El termini finalitzava aquesta passada mitjanit, després de la pròrroga de 48 hores atorgada pel consistori, que tanmateix havia amenaçat l'empresa a tallar-li la llum, l'aigua, les telecomunicacions i a precintar-ne la porta d'entrada. Tot això només unes hores després que ahir al capvespre l'Ajuntament rebés el contenciós administratiu presentat per l'empresa. Els serveis jurídics n'estudien la documentació. En l'escrit del contenciós, l'empresa sol·licita l'adopció de mesures cautelars demanant la suspensió del decret de la validesa, que ordena la paralització de l'activitat fins que el jutjat número 3 de Palma resolgui l'anul·lació de la llicència. L'empresa insisteix que la revisió del pla territorial aprovada el 2023 obre la porta a legalitzar l'activitat. La situación ha cambiado radicalmente porque se prevé la posibilidad de que esta actuación se pueda perfectamente legalizar mediante la aprobación de un plan especial con una tramitación un poco alambicada, no digo que no, pero que corresponde al final al Ayuntamiento de San Luis determinar si se aprueba o no se aprueba el plan especial. L'altra via, diu l'empresa, és continuar el procediment de responsabilitat patrimonial davant del Consell, però insisteix, l'empresa només vol seguir la seva activitat amb totes les garanties legals.